energètics tenim el risc de ser-ho tots. I són especialment vulnerables una part de la població? Doncs sí, en el context en el que vivim ho són més ara. La crisi ha fet que hi hagi molta gent que no pugui pagar la llum, o el gas, o l'aigua. Doncs sí, però no m'agrada que es pensi en aquest problema només com el problema d'uns quants. És un problema que tenim tots i en el que tots ens podem veure afectats. Els edificis són els que són, vivim on vivim, la qualitat constructiva és la que és, i si ens pugen els preus de l'energia i si baixa el nostre nivell de renda, òbviament hi haurà més casos de pobresa energètica. Una de les nostres tasques a Ecoserveis és fer incidència política, és intentar convèncer i informar també a l'administració dels problemes socials, en aquest cas els problemes socials de l'energia, i intentar que es posin solucions. Fer actuacions correctives són útils, però si no prevenim els casos, la pobresa energètica augmentarà.